Hola, em dic Marina i actualment estic cursant segon de batxillerat a un institut de Ripollet que està a prop de Barcelona. A la meva escola, el que seria el català es parla clarament com en totes les escoles, en teoria al 100%, per part sobretot del professorat i direcció, ja que entre nosaltres, la veritat, parlem en castellà la majoria de vegades, tot i que amb els profes sempre ho fem en català. La veritat és que trobo que em fa una mica de pena perquè hi ha gent que encara no se sap expressar en català de manera correcta. I la veritat és que des de molt petits, des de que vam néixer, hem estat fent classes en català i en castellà. Per tant, per molt que a casa parlem en castellà, trobo que si des de fa molts i molts anys has fet català a l'escola, no entenc com la gent no es sap expressar. Penso que, tot i no està molt reconegut mundialment, ja que només es parla aquesta llengua en zones en concret i a sobre estan totes molt juntes, no es pot dispersar molt i que arribi a altres zones del món. I és probable que en un futur s'acabi perdent la llengua. Però trobo que és important saber parlar en diferents idiomes perquè et pot obrir moltes més portes i sobretot en aquest cas, si tu et quedes en el territori, necessitaràs el català probablement per qualsevol treball. Perquè si és, per exemple, de cara a la gent, és inevitable, o sigui, és molt important. Per això crec que, tot i no voler-li donar més importància en tot el que es diem mundial, crec que sí que s'hauria de potenciar sobretot dins del que seria Catalunya o dins d'Espanya, o simplement, diria, aquelles zones on actualment es parla, perquè sé que en moltes zones la possibilitat de parlar-hi català probablement no voldrien, però això ja serien uns altres temes i la veritat és que crec que sí, que és una llengua maca que la gent hauria d'aprendre i que bàsicament per molt que no vulguis parlar-la o no vulguis només parlar amb aquesta llengua, l'hauries de tenir, perquè no deixa de ser una cosa més de la cultura i de la història del teu territori i que bàsicament si vols parlar, vols escriure, vols comunicar-te amb altres persones, ho necessites i és imprescindible. Per tant, jo bàsicament no parlo català a casa, però sempre he estiuejat a una zona on sí que es parlava, sempre, i els meus amics d'allà parlaven, i això jo sé que m'ha fet que pogués parlar català molt millor que no potser altres persones que només el parlen a l'escola. Perquè és veritat que potser jo les paraules que dic en català a l'escola són per referir-me al profe, però jo amb els meus amics parlo sempre en castellà. Per tant, allò em va reforçar molt i sí que moltes vegades la gent em diu «Ostres, però tu parles bé». Sí, crec que si tu no et fiques en aquelles vides d'altres persones que sí que tenen el català molt més integrat, és probable que no tinguis un nivell igual. Però crec que tots hauríem d'aconseguir poder transmetre aquesta informació i passar-la a altres persones perquè seria important. O sigui que crec que no només la llengua catalana, sinó totes les llengües són importants i que les hem de potenciar d'una manera o una altra per poder escampar tota aquesta informació.